Anem a veure el procés productiu, què és i què intervé. El procés productiu és aquell en què permeten combinar una sèrie de factors productius, com veieu aquí, combinem aquests factors amb una transformació de la tecnologia i que al final surt un bé. Per exemple, el mòbil, combines el xip, la carcassa, el vidre, tots aquests factors ho poses en unes màquines o en un capital humà i al final tens el bé. És un exemple així molt fàcil i ràpid, però perquè veieu què és el factor productiu. És tot això, des de que comença fins que tenim el bé final. Llavors, és important que es faci una despesa en investigació, desenvolupament i innovació, que és aquestes sigles d'aquí, I+D+I, que és investigació, desenvolupament i innovació, perquè es considera clau perquè un país sigui més ric, tingui una millor tecnologia i sigui una productivitat més avançada. És a dir, si té més investigació, més desenvolupament, més innovació, acabarà tenint una millor tecnologia i millorarà aquests béns i serveis. Llavors, és molt important perquè el país tingui una millora.